Ara us parlarem de l'Amelia Earhart, que ens interessa no només perquè va ser la primera dona que va fer una travessa sola com a pilot per l'Atlàntic, sinó perquè la seva visió de futur va permetre anar incorporant la dona en l'aviació i, a més, la utilització dels avions en l'ús comercial als Estats Units. I igual que l'Amèlia, doncs, en el seu moment va mirar cap al futur, l'administració també ho ha de fer com a explorador fent camí cap a un país digital. D'això en parlarem en la taula rodona, amb com avancem cap a un model de govern de les dades a l'administració de la Generalitat, a càrrec de Lluís Anaya, director d'Innovació i Dades del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, i Joaquim Dorda, cap de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital de la Direcció General d'Administració Digital. Endavant. Molt bon dia, és un plaer, un gust compartir avui conversa amb el Lluís Anaya. I m'ha agradat molt aquesta intervenció inicial perquè, encara que avui hem de parlar de concretament què vol dir avançar o disposar d'un model de la dada per la Generalitat, ens hem situat en una paraula clau, que és l'estratègia d'un país digital. A mi em fa l'efecte que sense tenir aquesta visió que volem un país que aposta per un futur digital, és difícil d'entendre el que després concretarem amb el que entenem per un model de la dada. País digital vol dir que ens hem preparat, que tenim unes infraestructures de fibra òptica pel territori, que tenim una estratègia d'intel·ligència artificial, que tenim una estratègia de dades obertes. Tot aquest món que gira al voltant de la dada no serà possible si posem uns ciments adequats. I aquest és el plantejament que fa el govern en el moment que aprova el decret d'administració digital i diu que establirà un model de govern de la dada per al conjunt de l'administració pública de la Generalitat de Catalunya, és a dir, el conjunt dels departaments i alhora del seu sector públic. En el fons, el resum, considerem que tenim amb la dada un actiu digital i hem de girar tota l'organització perquè en traiem el màxim profit d'aquest actiu. Ho veus així, Lluís? Sí. Bon dia a tothom. Bon dia, Quim. Un plaer estar aquí amb tu. I jo complementaria una mica el tema dient que ens trobem amb la quadratura astrònoma. És a dir, des del punt de vista tècnic-tecnològic, s'han produït una sèrie de fets que multipliquen i a vegades d'una manera molt exponencial el valor que li podem treure a el que seria aquest actiu que has comentat de la dada. Un d'ells és el tema de la computació, un altre és el tema de la connectivitat, un altre és el tema de les dades i un altre és el tema de l'algorítmica. I no només estic pensant en la realitat que ara tenim, que hi ha aquesta quadratura astrònoma que jo li dic, ens permet treure un valor que fins ara no hem pogut treure processant això, sinó la que ens arribarà. És a dir, estem parlant d'edge computing, que això vol dir apropar l'alta computació en el lloc on el necessites. Parlem de computació quàntica. Si parlem de connectivitat, ja no el 5G, sinó el 6G. La reducció de latències, és a dir, el retras, l'endarreriment que pot haver-hi entre que envies, processes i retorna, és cada vegada més curt, amb la qual cosa es poden fer coses de temps real. Fins i tot el que s'anomena la xarxa de cervells, la futura connexió que passem ja de l'internet dels ordinadors a l'internet de les coses, a l'internet dels cervells. Aquesta quadratura fa que aquest actiu que ara mateix tothom reconeix té un potencial que podem processar, però que té un potencial que en els propers 10 anys fins i tot és difícil imaginar què és el que podem treure amb tota aquesta confluència tecnològica que s'està bullint i s'està fent xutxu. Jo encara t'afegiria una cosa més, Lluís. Has donat un focus molt important sobre aquest entorn tecnològic que ens està acompanyant a fer el canvi. Jo també voldria fer el focus en l'ecosistema de persones, d'institucions, d'ens que ens ajudaran a fer aquest canvi. És a dir, estem en una situació realment privilegiada com a país quan veiem el que tenim al nostre voltant per ajudar-nos a fer aquesta transformació. Ara et diria, no sé, quin diagnòstic compartim de la situació actual? És a dir, tot això és un procés de transformació, però ara mateix, si haguéssim de dir canvis que volem fer, per exemple, jo te'n diré una, la dificultat que tenim a vegades com a govern, que aquesta informació
que tenim dins de la Generalitat no la tinguem més a prop, més agregada. Sabem que tenim bona informació a salut, a educació, tenim bona informació a territori, tenim bona informació en molts altres punts de la casa, però de quina manera la podem tenir d'una forma compartida, d'una forma que realment generi coneixement? Jo crec que aquesta situació de partida té la seva raó, que és què hem fet i d'on venim, no? Per exemple, moltes vegades comentem i compartim que els sistemes d'informació que tenim fins ara a les organitzacions estan desenvolupats, dissenyats i desenvolupats, orientats a fer la gestió i el tràmit. I la capa és, com el procés administratiu, un inici, unes fases i una finalització. I després hi ha un arxivat, un emmagatzemat de tot aquest procés. Els nostres sistemes d'informació estan orientats al tràmit de la gestió. No estan orientats a l'emmagatzemament de l'actiu, de l'origen, per després explotar-lo. Llavors, aquí hi ha un canvi. Moltes vegades, per exemple, sempre diem que a nivell de dades no sabem què tenim, on són, com són, perquè no hem estat focalitzats a la dada, hem estat focalitzats al tràmit, a la gestió i al seu resultat, en definitiva, perquè això és un mitjà. Hem de fer un gir, perquè no ens hem preocupat en construir estructures de dades, sistemes d'informació i veure si la dada és més neta o més bruta i si és més íntegra o única, i aquest punt de partida és el primer que, com a fonament, jo crec, és el que hem d'ordenar, hem d'arreglar. Aquesta visió també la comparteixo i crec, a més, que és important que, en mica la vagi compartint tota l'organització. Recordo, per exemple, que cada vegada que hem demanat a algun treballador públic que incorpori unes metadades en el seu treball o utilitzi una codificació determinada, la dificultat de dir, ei, això ara em requereix uns segons més, uns minuts més que no abans. Poso per cas en els temes de les oficines de registre. Tota aquesta qüestió que després ens permet realment fer un salt qualitatiu endavant quan podem analitzar què ens ha vingut a portar les persones en l'organització, què ens demana, com els atenem, quin tracte els hi donem. Bé, aquests són els reptes. En destacaries algun més en aquest moment? Sí, de reptes en tenim. Per no posar-me a la part tecnològica, que n'hi ha molts, però jo crec que la part tecnològica avui en dia quasi et diria que no és el més gran dels problemes. Jo crec que és el tema del canvi, diguem-li, organitzatiu cultural, fer veure a la gent el que tu deies ara, aquest cos marginal, entre cometes, que costa de categoritzar o que costa de descriure una determinada o adjudicar una metadada, té un valor més gran. De fet, mira, explicaré com a anècdota. Nosaltres, la majoria dels projectes que hem fet amb analítica i algorítmica avançada de dades, el 70% es dedica a netejar o es dedica a netejar, ordenar, definir la dada. El 30% és producte de processament. 30%. El 70% és d'això. Amb la qual cosa, és aquest 70% el que hem de reduir per eficientar molt més. I com es redueix? Etiquetant, ordenant, posant la capa de govern, posant la capa de qualitat, etc. Evidentment, aquí em dius un exemple que és la bondat de la dada, que el trobo francament important. Posa per cas algú que hagi de comunicar en el ciutadà i no trobi l'adreça correcta o no tingui el telèfon correcte. Tota aquesta pèrdua de temps és ingent. Si som capaços de compartir una dada que és bona, evidentment anirem molt millor. Penso que aquest és el punt que ens porta a com hem de fer-ho possible. I aquí és on ve el títol de la ponència que tenim, cap a un model de govern basat en la dada. Què volem dir quan parlem de disposar d'un model de govern de la dada? Doncs en el cas concret de la Generalitat, i justament perquè tenim la dada molt distribuïda, el que estem imaginant-nos, el que estem proposant, és un model federal centralitzat. És a dir, sabem que el propietari de la dada, qui l'ha de mimar, qui l'ha de cuidar, qui l'ha de vetllar per la seva qualitat, és cada un d'aquests pols on disposem de la dada. Però sí necessitem una capa comuna de dir tots ho farem de la mateixa manera. Tots compartirem determinades pautes de com tractem aquesta informació, com la cataloguem,
com som capaços de trobar-la, com som capaços de demanar-la, com som capaços de treure-li aquest rendiment. I que quan ens parlem entre nosaltres, quan educació demani a Salut dades sobre els alumnes per determinats tractaments o en parli amb Acció Social, sàpiguen que estem identificant correctament quins són aquells alumnes, quines són les problemàtiques i per què ho fem, no? Tot això en què ens ajudarà la tecnologia? Com ens hi aportarà? Bueno, una de les coses que ens ajudarà és que aquest 70% del temps que ens dediquem a projecte vinculat amb la dada es redueixi moltíssim i ens puguem focalitzar en aquell 30% a incrementar-lo. És aquest 30% el que ens dona valor. Netejar la dada no ens dona cap valor. Ens dona el procés, i al procés li podem dedicar un 30% per cada altre. Per tant, ens ajudarà amb això. De fet, ens ajudarà a posar un diccionari comú, és a dir, que quan parlem de ciutadà, tu i jo, sapiguem quins atributs identifica, descriu un ciutadà. I que sapiguem que probablement el nom i cognom sí que tothom el té dintre de la seva descripció i diccionari com a ciutadà. Però que potser l'empremta dactilar o l'empremta facial avui en dia no és tan comuna de forma transversal a la Generalitat i només sigui un departament que per alguna raó funcional requereixi aquest camp específic o aquest atribut específic del ciutadà que algun dia, quan la resta l'utilitzin, el transversalitzarem. Però posar aquest govern, aquestes regles, aquestes normes, aquest protocol, aquesta ortodòxia, aquesta formalitat a la dada ens permetrà que aquest 70 que ara mateix hi estem dedicant perquè no tenim la capa de govern, perquè no tenim la capa de qualitat, de seguretat, etc., es redueixi perquè en l'altre, que és treball i realment dona valor, li puguem dedicar molt més i per treure probablement resultats més enllà dels que estem traient ara. Jo en aquest sentit voldria aprofundir en què justament aquest model de govern de la dada que estem tirant endavant, a part d'aquesta necessitat tecnològica que evidentment caldrà, és a dir, aquesta capa de govern, aquests espais on poder desenvolupar aquesta qualitat, aquests serveis de la dada, necessitem sobretot explorar dues qüestions més que han anat sortint. La primera és els rols de les persones dins de l'organització. És a dir, dins de l'organització, la dada és present sempre. Hi haurà, com qui deia abans, que l'està generant. Aquell professor que està introduint una nota en un alumne que després li servirà per acabar dient que té un títol o que té adquirit uns determinats coneixements. Aquella persona, com dit abans, que fa un registre d'entrada i informa una metadada. Però també les persones que després vetllaran per aquella qualitat de la dada, si s'han respectat totes les regles que s'havien establert. Aquella persona que en traurà un profit analitzant-la i que, per tant, podrà dir-nos un diagnòstic o podrà fer-nos una anàlisi de situació descriptiva de com són les situacions. Per tant, hem de treballar aquests perfils de les persones dins de l'organització, quin paper juguen en la seva dada. Aquest, per mi, és un dels focus rellevants, a part del tecnològic. L'altre focus rellevant és els processos. És a dir, tot això com hem de fer-ho? És a dir, no ho farem per inspiració. Avui he arribat al matí a la feina i mira, m'he imaginat que endreçar les dades vol dir tal cosa. No, haurem de tenir uns determinats protocols, tots compartits, que ens ajudin a que aquella dada que en diem, posem per cas, adreça d'un ciutadà a Salut, sigui el mateix concepte de l'adreça del ciutadà a Educació o la mateixa adreça de ciutadà que té atenció ciutadana quan s'hi ha de comunicar. Aquest, per mi, és una de les coses que ens ha de permetre fer aquest canvi. Jo posaria un exemple que acostumo a dir, que és, per exemple, fins ara, educació, l'entorn d'educació, el vertical d'educació, doncs té unes qualificacions i un rendiment acadèmic i posa les notes. Dos, benestar té un coneixement de situació familiar del nen que estudia. I tots dos verticals un és àmbit d'educació, un altre és benestar. Si nosaltres ens elevem com a administració pública a donar un servei de predicció, prevenció del fracàs escolar, el fracàs escolar no es basa només en un rendiment acadèmic. No. No es basa només en una situació familiar. Es basa en un conjunt de dades que tenen. Situació econòmica de la família. Això potser ho tenim al Departament d'Economia. Situació familiar del nen. Ho tenim al Departament de Benestar. Si m'apureu, situació penal d'alguns membres de la família. Això al Departament de Justícia. Situació de rendiment acadèmic.
educació. Són 4 departaments que, per calcular un factor de potencial fracàs escolar d'un nen, es necessita creuar. I, per tant, necessitem identificar aquestes dades, on són, com són, de qui són, és a dir, com sabem que és d'aquest nen, perquè a educació utilitzen una definició d'alumne i a benestar potser utilitzen una definició de nen-família. Però, clar, això s'ha de creuar. Doncs aquest és el pas important, el salt que ens donarà de dir som capaços de predir un potencial fracàs escolar d'un nen? Home, primer hem de saber quines dades tenim, hem de saber com les tenim, 2, hem de saber com les creuem i, per tant, parlem un mateix diccionari, i fins i tot la gent, quan treballi des del punt de vista d'educació i des del punt de vista de benestar, etc., només amb el seu vertical, que pensi també que allò que està fent ajuda amb aquest valor que és més transversal. Jo et diria, aquí encara afegiria d'altres coses, com per exemple un concepte que anirem fent, es anirà popularitzant, com són les dades, que bàsicament estaríem parlant de dades mestres de ciutadà per poder-los relacionar. Jo parlaria també d'un altre concepte que anirem tenint, que és les dades de referència. Tot sovint, quan parlo amb gent del Consorci, em diu Joaquim, a la Generalitat, si us plau, feu-nos servir el codi INE 10 perquè és la informació que necessitem després perquè els nostres ajuntaments coneguin la informació de detall i els hi sigui útil. Si no fem servir tots exactament la mateixa codificació per dades que després volem compartir, com les hem de posar en un mapa? Com les hem de poder interrelacionar? Per tant, per mi aquest també és un altre dels elements en què en aquest govern de la dada haurem d'imposar. Dades mestres per un costat, dades de referència per un altre, i n'introduiria un de tercer, que són les dades d'interacció. És a dir, tot això que ens passa, com ens està passant? Avui en dia ja ens preguntem, un ciutadà que ha tramitat, li ha anat bé? Ha sapigut fer el procediment que li hem proposat? Ha entrat en el formulari i ha sapigut acabar tota la cadena que li hem proposat de tramitació digital? Què podem aprendre de conèixer aquesta tramitació que estan fet? Ha estat exitosa? No ha estat? En quin moment ha fallat? En això també les eines tecnològiques ens ajudaran. Jo amb això que comentes, Joaquim, afegiria una cosa que fins ara a l'administració i també al sector privat estem explicant més el passat que predint el futur. Aquesta potencialitat de les dades ens permet ja no dir quin atur registrat hi ha hagut aquest mes respecte a l'anterior. O sigui, a mi el que m'interessa saber quin serà l'atur que hi haurà en els propers mesos per poder, d'alguna manera, incidir, si s'ha d'incidir, amb aquest resultat. Per tant, el processar la dada no l'hem de mirar actualment des d'un punt de vista de segle XXI com una explicació del passat, ho hem de reduir a aquest caràcter tan important que tenia per incrementar aquesta visió que ens donarà d'aprenentatge i d'anticipació al que ens passaria. Ara, el premi, em sembla que és el Premi Nobel d'Economia, li han donat per un tema que es diu inferències causals, que va d'això. És a dir, aquesta persona, quina potencialitat té de deixar la feina, de marxar amb una altra? Tant, faig simulacions de si l'incremento el sou, em marxaria? Està pensant en el futur, no està pensant en el passat. I això és el que hem de, dintre de l'administració, amb aquest, diguem-li, projecte de govern de les dades que la Generalitat estem fent, és posar aquest ordre, aquesta formalitat, aquesta norma, aquest protocol, aquests fonaments que ens permetran treure aquests resultats. Amb això que dius, em ve al cap el que ha passat amb la pandèmia de la Covid-19, perquè penso que es donen molt bé almenys els 4 exemples d'ús de les dades més bàsiques. El fet de dir, en un primer estadi que vam tenir una estadística descriptiva. Quantes persones tenim hospitalitzades, quants llits de Covid tenim a les UCIs ocupades, quant personal tenim treballant. En un segon estadi vam arribar, dic vam arribar com si jo fos, ho faig en aquest sentit col·lectiu, a entendre per què havia passat. Tenim un focus aquí que ha anat cap allà, que després s'ha dispersat cap a l'altra banda. La tercera, després d'entendre les causes, va ser poder analitzar la predicció. Que amb el camí que anem, aquesta propagació arribarà en aquests percentatges de gent malalta o de gent amb Covid. I per últim,
va permetre als polítics prendre decisions. Aquesta perspectiva de dir, ei, per aturar això, farem aquesta cosa, ens confinarem o posarem més espais d'urgència. A mi em fa l'efecte que és un exemple molt bo de com les dades ens ajuden a afrontar problemes complexos i en alguns casos, fins i tot, s'ha hagut d'intervenir en temes d'intel·ligència artificial, és a dir, no tinc les dades en aquest moment, com agafo dades que no em serveixen perquè les vull avui, no les vull de fa 3 anys o de fa 4 anys, vull les dades que se m'estan generant en aquest moment i vull processar-les. Sí, totalment d'acord. I afegiria amb això que dius, perquè estem parlant, nosaltres des del punt de vista tecnològic entenem el projectes dada amb dos eixos que són en principi paral·lels però que algun dia convergiran. Hi ha el projecte del govern de la dada, que és un projecte que tothom ha de fer. O sigui, tota organització, aquest projecte, aquesta capa, l'ha de tenir. Ha de saber què identificar el seu ciutadà, la seva persona, el seu client, ha d'establir unes normes de curació d'aquestes dades, de neteja d'aquestes dades, de formalitat, com deien, dades mestres, dades de referència. Això s'ha de fer i és un fonament. Això no és fàcil i a la Generalitat tu ja ho saps que som diferents departaments i cada departament té les seves peculiaritats i s'han de buscar acords per transversalitzar i en allò que n'acordem potser ser coses específiques de cada negoci vertical, d'acord? Però això s'ha de fer. Això té un camí que no és curt, però que hem de començar a caminar si no hem començat ja, com és el nostre cas. Després hi ha una altra cosa. Això no treu que si no tenim un projecte de ser una organització orientada a la dada, no puguem treure-li suc ja a la dada, com per exemple has comentat tu el cas de les dades de Covid. L'analítica i algorítmica avançada ja et permet injectar i treure valor a les dades. L'únic problema que tens, perquè com no hi ha la capa del projecte del govern de la dada, l'únic problema és que quan t'arriben dades has de crear subsets o petits projectets de govern de la dada sobre allò que tu necessites. Està neta aquesta dada? No. A veure, aquesta dada, quins extrems té, quins valors, i per què aquí m'apareix un 9 i quan no m'hauria d'aparèixer? Perquè no ha tingut la capa de govern i per tant t'està arribant una cosa que li has d'aplicar. Però, el que deia, això no treu que, per exemple, també impulsem, i hem tingut experiències múltiples després en aquest sentit, que ja es facin projectes molt específics i orientats a casos d'ús i a reptes amb algorítmica i analítica avançada, com podia ser predicció de delictes amb Mossos, com podia ser predicció durant el Covid de quina seria la demanda del ciutadà analitzant els documents d'entrada i sortida del registre, predicció de temes de turistes, estades que faran, on aniran, etc. I molts altres que hem estat fent, que han estat orientats a uns casos d'ús molt concrets, amb uns datasets o conjunts de dades que ens arribaven i no tenien encara aplicat una capa de govern de dades, però que en el projecte li posàvem únicament per resoldre aquell repte que se'ns plantejava. Jo, això quan parles de la capa de govern de les dades, mira, n'hi ha una que no vull marxar d'aquí sense citar-la, que és tot el que tindrà a veure amb la capa ètica. És a dir, amb la capa de dir els ciutadans ens fan confiança a les administracions, que tindrem les seves dades sanitàries, que tenim les seves dades educatives, que tenim les seves dades de treball, laborals, fins i tot de situacions de precarietat. I hem de tenir la certesa que aquesta capa de governança de les dades estableix els requisits, els mecanismes de seguretat, que aquella dada estarà mimada, cuidada i accedirà qui hagi d'accedir i per a fer allò que hagi de fer-se. Penso que és una de les coses importants també d'aquest model que anem a implantar dins de la Generalitat. I estic amb tu que encara que el model no estigui implantat, perquè serà un procés llarg, ja estem aconseguint resultats. Em posaves uns quants, però també m'agradaria dir algun de tema administratiu. En aquest moment poso per cas la darrera convocatòria de beques universitàries ja preveu dues coses per mi molt bones. Una, el preemplenat de la sol·licitud, si el becari ja ho era anteriorment. T'estalvia tota una gestió que és molt important. I la segona, un servei proactiu que li oferim, que és, vols que t'avisem quan surti la propera convocatòria perquè no hagis d'estar pendent?
Aquest tipus d'accions en què la Generalitat o les administracions en el seu conjunt es posen al servei de la ciutadania per fer-los més senzill, jo penso que és el que ens ha de motivar a que no ens faci mandra generar aquesta capa de govern, perquè ens sentirem tranquils, segurs i convençuts que estem fent les coses de la manera que ens toca. Jo amb l'ètica, Quim, totalment d'acord. I fins i tot hem de ser més superlatius del que d'una forma ordinària hauríem de ser, per donar aquesta confiança. De fet, no és una cita meva, però una vegada em van dir en aquest país és més fàcil donar òrgans que donar dades, no? Ostres, doncs hem d'arribar a aconseguir. En aquest país som a l'exemple mundial de donació d'òrgans, i ningú dubta que aquests òrgans no es donen d'una manera ètica. Doncs amb les dades hem de fer igual. I respecte al tema de l'actuació del servei, jo també poso, des del punt de vista administratiu, un concepte que és en l'acte administratiu s'inicia normalment de part o d'ofici. Doncs hem de matar, amb el tema de les dades, l'acto de parte. L'administració ha d'actuar d'ofici, però d'ofici d'una forma proactiva, és a dir, tu t'ho mereixes, tu ho necessites, i a més és això. Sempre i quan fent aquest tipus d'accions no estiguem deixant gent exclosa perquè no té mòbil, gent exclosa perquè no té accés en el món digital. I aquestes són les coses que hem de tenir cura. Segur que podem fer molt més. Sembla que ens estan avisant que ens passem de temps. Un minut? Hi ha preguntes? Doncs no sé si ens les voleu... Vinga, endavant, aprofiteu. Perfecte, doncs moltes gràcies per aquesta conversa tan interessant i informativa. Donem pas a les preguntes. La pregunta és la següent. Com ho fem perquè les persones que estan treballant amb les dades, informant-les, demanant-les, gestionant-les, no vegin aquests projectes com a una feina indigent i impossible? Home, jo els diria que amb el mateix esperit que els corredors afronten una marató. És a dir, sí, és una feina ingent, és una feina llarga, és una feina que ens farà suar, però el gust que té un esportista quan acaba una cursa doncs és impagable. Doncs aquest és l'esperit en què hem de fer-ho. Jo amb els resultats i valor. Si som capaços de, amb aquesta gent inicial que ha de fer una feina que ell recull unes dades i les grava, però diu, i això a mi no em serveix per res. Vale, d'acord, t'ho reconec, no et serveix. Però fixa't en aquesta cadena, gràcies a aquesta feina que has fet, que es pot predir, per exemple, de forma anticipada, un fracàs escolar i actuar perquè aquest nen no quedi exclòs. Doncs jo crec que és amb el valor d'aquesta feina i que ell se senti part de la cadena per aconseguir allò que li podem exemplaritzar. Perfecte, doncs ho deixem aquí. Ens veiem en breus en la pròxima taula rodona. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Explorem nous territoris i descobrim oportunitats per fer camí cap a un país digital. Obrir noves vies és de valents. Tenim esperit emprenedor i assumim riscos en aquesta aventura de la transformació digital. Per no perdre'ns en la travessia, ens calen bones eines de governança, fulls de ruta compartits i serveis comuns. És un repte enorme, però comptem amb xerpes, com les administracions capdavanteres, que ens ajuden a obrir pas i ens acompanyen en els moments difícils. I és una expedició col·lectiva, sense deixar enrere ningú, on tots sumem. Volem fer el cim junts per assolir serveis més inclusius, propers i oberts. Fem camí cap a un país digital.